Gràcies, Víctor. Abans de fer la presentació, l'acte inaugural, a la inauguració, dues coses. Poden seguir la jornada a través de Twitter, amb un hashtag, OGOVDayTerrassa, és el hashtag de les jornades. I a més també poden seguir, o si més no ho poden comunicar a aquelles persones que no hi siguin avui a la jornada, poden seguir tot el dia, totes les sessions, a través de streaming, en directe, amb una web que és curt.laxarxa.com/ocasional7. Torno a repetir que és un nom una mica llarg. curt.laxarxa.com/ocasional7, un guió, i després poden escollir si tenen o bé un iPhone o bé un Android. Depèn del sistema operatiu que tinguin, doncs guió iPhone, guió Android. D'acord? Doncs, sense més dilatacions, volem donar les gràcies als nostres patrocinadors i col·laboradors i donem la paraula a l'alcalde de Terrassa, el senyor Jordi Ballar, que inaugurarà aquesta sessió, aquest dia intens de treball i debat. Senyor Ballar. Bé, bon dia a totes i a tots, regidors i regidores, tècnics, patrocinadors, col·laboradors, ponents que també ens acompanyeu. Buenos días a todos i a totes. Sigueu benvinguts i benvingudes a aquesta primera jornada sobre govern obert i també a la ciutat de Terrassa, en el cas de totes les persones que hagueu vingut d'altres punts d'Espanya y de Cataluña. Sed bienvenidos y bienvenidas, y en especial a las personas que se encuentran hoy en Terrassa procedentes de distintos puntos de Cataluña y de España. Ya que vamos a dedicar esta jornada a analizar las virtudes y posibilidades de gobierno abierto, no tengo ningún inconveniente en facilitar que nos entendamos utilizando una de nuestras dos lenguas comunes y abiertas, simplemente para que sea más fácil entendernos a la primera. Por tanto, si les parece bien, si els sembla bé, alternaré l'ús del català i del castellà a la meva intervenció. Estoy profundamente convencido de que el futuro de la buena política y de la buena administración en nuestro país pasa por abrir puertas y ventanas, por ser transparentes, por tratar a los ciudadanos y ciudadanas como lo que realmente son y no como clientes, como administrados o incluso como súbditos. Cuando se define el concepto del gobierno abierto, se está reconociendo implícitamente una realidad, la vieja tendencia de los gobiernos, de las administraciones, a funcionar en circuito cerrado. Me parece que los ayuntamientos, con más o menos tecnología disponible, somos en general la excepción, aunque también hay algunas excepciones. Cuanto más cerca está un gobierno de la ciudadanía, menos puede dejar de tenerla en cuenta o de actuar de modo oscuro y poco transparente, y no digo que no sea imposible. Para desgracia nuestra, los excesivos y deprimentes casos de corrupción que vemos a todos niveles nos indican que es posible, en efecto, gobernar de espaldas a los ciudadanos, incluso en contra de sus intereses, y para ello hay que cumplir dos condiciones. Se describen en dos palabras muy contundentes: mentira i deshonestitat. La transparència de veritat penso que és la clau real per, de veritat, preservar la veritat y la transparencia. La transparencia, la que es de verdad, es la clave para preservar la verdad y la honestidad. Y este es el marco real en el que se sitúa esta jornada de hoy, en la voluntad de mejorar la administración cada día, de servir mejor a los ciudadanos y a las ciudadanas, de aprovechar las posibilidades tecnológicas y de crear riqueza a partir de la explotación de los datos que deben fluir en la sociedad con transparencia, con veracidad y con rigor. I a Terrassa, ja des de fa uns quants temps, volem ser l'avantguarda dels governs oberts. Jo crec que no hem estat mai un ajuntament tancat, penso que també avui és el moment per dir-ho, però el meu compromís des del primer dia és obrir-lo del tot. Crec que els bons polítics i els bons servidors públics no han de passar més vergonya en aquest país. Crec que el servei públic és una de les funcions més honorables que hi ha, i estic compromès i decidit a reivindicar aquesta honorabilitat, al mateix temps que recuperant no només la confiança dels ciutadans i les ciutadanes, sinó sobretot reivindicar que els governs són i només poden ser de la ciutadania, dels ciutadans i les ciutadanes, i de ningú més. No hi ha d'haver barreres, ni hi ha d'haver línies d'ombra que separin els governs o la política de la societat, i penso que és una idea que en la societat d'avui, i sobretot en aquest context que estem, hem de reivindicar
més que mai. Per tant, el nostre compromís, sobretot, és de crear valor pels ciutadans a través d'una gestió transparent de les dades, generar confiança, posar les dades al servei de la societat, que és a qui pertanyen, i fer-ho sobretot a través d'unes regles clares que garanteixin l'interès públic i la creació de riquesa que realment tingui un retorn a la societat. Estas son algunas de las pocas ideas que quería hoy compartir con todas y todos ustedes en este prólogo de la jornada, que acogemos con un auténtico deseo de que sea una jornada enriquecedora, de que nos permita descubrir experiencias destacadas y sobre todo avanzar en la auténtica reforma de la política y de la administración pública en nuestro país. Una reforma que pienso que no es cuestión de recortes coyunturales más o menos improvisados, sino de una auténtica voluntad de servicio, de excelencia y de eficacia hacia aquellos a quienes nos debemos por encima de cualquier otra consideración, que son nuestros ciudadanos y nuestras ciudadanas. Por tanto, muchas gracias, moltes gràcies, i que tingueu una jornada molt profitosa. Gràcies.